tots, avui us presentaré una nova col·lecció de llibres que es diu Amanda Black. El primer llibre es diu Amanda Black, una herència perillosa. El segon es diu Amanda Black i l'amulet perdut. I el tercer i últim per ara es diu Amanda Black, l'últim minut. El primer llibre va sobre l'Amanda que viu amb la seva tieta en un pis de lloguer que no poden pagar. Van esquivant sempre al propietari perquè no els faci pagar. Però un dia l'Amanda, quan compleix 13 anys, rep una carta que diu que té una mansió i molts estalvis i també que té poders, que ella pertany en un culte de l'antic Egipte, o que va començar a l'antic Egipte, que adorava a la deessa Maat i que eren lladres que robaven coses que fossin perilloses per la humanitat. Quan ja s'ha enterat de tot, va viure a la seva mansió i viurà moltes aventures que us deixo que llegiu el llibre. El segon llibre, junt amb el seu amic Eric, van a la cerca d'un amulet perdut, perquè no saben on està, i hauran de fer una doble missió. Per una part, uns se'n van a la jungla i uns altres van a la cerca de l'amulet que no saben on està. Per tant, hauran de buscar totes les pistes possibles i trobar-lo. I el tercer llibre, hi haurà una aventura amb un tren i van a buscar una tauleta sumèria que conté la fórmula per forjar uns metalls amb els quals es va forjar la llança d'Aquil·les i altres armes molt potents. A mi m'agraden aquests llibres perquè són d'aventures, m'agraden les aventures, la nena té poders, també m'encanten els poders, i aquests llibres, a l'hora de llegir-los, enganxen molt. Si us agradaria llegir aquests llibres, tindreu tots els links a la descripció dels 3 llibres. Si us ha agradat aquest vídeo, deixeu un bon like i subscriviu-vos per no perdre res. Adeu!